Bon vespre a totes i a tots. Estava mirant perquè no sé què deia el mòbil, una cosa estranya d'aquestes, perquè abans estava gravant i se m'ha parat, no sé què passa. Avui, amb aquesta fresqueta, que tinc aquí el calefactor, perquè aquí aquesta caseta de fusta fa una mica de fred, que normalment no hi ha calefacció, i clar, evidentment, les mans és una cosa que costa moltíssim d'escalfar-se, i quan les poses a sobre la guitarra, quan toques la corda sembla que te facin mal i tot. Bé, intentarem. Avui farem una pindoleta de rock amb una cançó del nostre conegut Pau Riba, que va estar a Monistrol, us en recordeu, a la festa de la ratafia. Aquesta cançó va ser força coneguda a l'època, tot i que es coneix més per una frase que no pas pel seu títol. El títol és Dona Mixeires, però la cançó és més coneguda per quan la Mercè està contenta, almenys. Jo quan la vaig conèixer tothom en deia això. El que m'agradaria, jo us faré un trosset de cançó, un parell d'estrofes, i el que m'agradaria és que vosaltres després la cantéssiu a sobre. Busqueu la lletra i jo seguiré fent la tonada, amb els acords, perquè vosaltres pugueu cantar a sobre un parell d'estrofes o l'estoneta que ens dongui, o fins que els dits se'm congelin definitivament i em facin tan mal que no pugui seguir. D'acord? Ho intentarem, i a veure què surt. Vale? Tingueu en compte que tinc les mans petrificades, o sigui que les poso aquí al costat del calefactor i en 3 segons ja estan fredes. A veure. És amb do. Ai, amb do. Hola. Bé, Relui, bé. Amb sol. Quan la Mercè està contenta, riu i pica de mans, i em mira i veig dins els seus ulls dues mars blaves amb dos sols naixent. Quan la Mercè està contenta, riu i pica de mans, i no em diu res però em diu la mirada quan la mar blava se l'omple de blanc. I li apareix com nines daurades, dos ulls de bou i el seu rostre content, i em diu me'n vaig i un vaixell se l'emporta per mar endins, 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 endins dels seus ulls. Per a vosaltres. Ja? Va. Va, una altra. Va. Vinga. Quan la Mercè està contenta, riu i pica de mans, i no em diu res però m'ho diu la mirada quan la mar blava se li omple de blanc. Se li omple de blanc. Vinga tots. Se li omple de blanc. Se li omple de blanc.
D'acord? Vinga, doncs. Petonassos.